Bona tarda, gràcies per venir tots una altra vegada. Una vegada més ens ha tocat sortir al carrer i mobilitzar-nos. Una vegada més ens toca dir ben alt i clar que aquesta revolució, aquesta república catalana, no és fruit de cap deliri dels nostres governants. És fruit de voluntat d'un poble, de la voluntat de cada un de nosaltres. A les eleccions del passat 27 de setembre, el poble de Catalunya, amb el seu vot, va configurar un Parlament amb majoria independentista. Majoria on hi eren reflectides totes les sensibilitats polítiques del nostre país. Junts pel Sí, formades per demòcrates, per Més, per Esquerra Republicana, per PDeCAT, per Independents i la CUP, constituïren el Parlament de Catalunya, institució que representa la voluntat popular. És aquest Parlament el que escull el president, i és el president qui escull el govern. Aquest govern és l'únic govern legítim de Catalunya, perquè ha estat escollit democràticament pel poble de Catalunya. Cap govern espanyol ni cap tribunal de justícia pot cessar el govern. Només el Parlament, la màxima representació de la sobirania d'un poble, és qui pot cessar el president i és qui pot cessar el seu govern. Fa 17 dies que varen empresonar els Jordis. Avui, el vicepresident de Catalunya i 7 consellers més passaran la nit a la presó. El president i 4 consellers han hagut de marxar fora per donar ressò internacional a la crisi política que estan patint. Hem de demostrar suport i empatia per tots aquests empresonats polítics i els seus familiars. Hem de ser conscients que ara ens toca més que mai la unitat d'acció. Hem de ser conscients que des de l'ANC, des d'Òmnium, des dels comitès de defensa de la República, des de cada un dels partits polítics, tots, absolutament tots, ens hem de bellugar i hem de fer front a aquesta manca de democràcia que està demostrant el govern espanyol i que ens està arrossegant cap a llocs i cap a temps que volem oblidar. Cal restablir entre tots les cadenes de confiança. No tots sabem tot, cadascú sap el que sap i cadascú sap una part del tot. Hem de fer costat a cada una de les entitats sobiranistes, a cada un dels grups que hi ha organitzats, a cada un dels partits, però sobretot ens hem de mantenir units perquè només la unió ens farà forts. És la força que tenim i és la força amb la que podem fer front a totes les embestides del govern espanyol. No hem de caure sota cap concepte en provocacions que no ens portaran enlloc. Res no podran contra un poble alegre, unit i combatiu. Nosaltres no perseguim un somni, perquè nosaltres som el somni. Visca Catalunya! Thank you.
Gràcies.